Doncs avui tenim el darrer superdivendres de l'any, un any que ha estat complicat, però que estem molt feliços d'haver-lo pogut dur a terme en les condicions pandèmiques en les que estem en aquests moments. I a més ho fem amb una programació que jo penso que és d'alt interès, no només pel present de la xarxa en vius de l'Estruc i del context artístic en general, sinó molt particularment per poder sondejar línies de reflexió de cara al futur de les pràctiques artístiques en viu. I és per això que tenim a primera hora en l'Open Think Tank, que és l'espai des del qual la nau Estruc i l'Estruc sotmet a l'arbitri públic la reflexió sobre el seu propi projecte. Tenim a la Marta Oliveres, gestora cultural especialitzada en arts escèniques, una persona de gran vàlua, una veu indiscutible en aquest context, a la qual li preguntarem a l'entorn del present i del futur de les arts en viu al nostre país i del paper que pot jugar l'Estruc en aquest ecosistema. Després tindrem les presentacions dels treballs dels artistes residents a la tardor, tant a Nau Estruc, l'espai de les pràctiques performàtiques i estudis de la performativitat, la Frank Taurog, tindrem també el José Velasco, tindrem la Úrsula Sant Cristòbal i també els artistes i projectes de Media Estruc, que és l'àrea de pràctiques performàtiques i tecnologia. I tindrem els projectes de la Javiera Robledo, la Andrea Bell, la Ona Galo i el Sergio Benítez. Estic aquí a l'Estruc perquè hi ha unes jornades que s'han organitzat, que és un think tank, i cada divendres conviden a una sèrie d'artistes, gestors i persones per parlar sobre l'Estruc. Home, l'Estruc ha portat molt al panorama de les arts del país. Ha sigut un enclau que ha portat molt per la seva transversalitat, perquè és dels pocs espais que conflueixen visuals, escèniques, circ i música. Està molt bé perquè no està a Barcelona, porta molts anys batallant i crec que ha ocupat la missió de territori que li pertoca i ha sigut un equipament que també ha sigut de país, no ha sigut única i exclusivament de Sabadell. Hola, yo soy Frank Trobok, artista residente de la Nau Estruc, y he desarrollado una pieza de videoarte. La pieza tiene nombre Machona, el despertar de las monstruas post-apocalipsis, y está inspirada en la Machona, un personaje de la danza caporal, una danza patrimonio de la cultura boliviana, de los Andes de Bolivia. Esta pieza se va a presentar hoy en el Superdivendres del Estruc, y yo la activo también con una performance de unos 10 minutos donde también hago un trabajo, un desarrollo con el lenguaje de la Machona. Y bueno, extraigo este personaje, la Machona, para poder reflexionar en torno a los roles de género, reflexionar también sobre todo en este territorio europeo. La Machona es un personaje que transita en diferentes espacios de Barcelona. Son espacios caducos, espacios residuales, con basura. Ella transita en estos espacios
intentando encontrarse con otro cuerpo, ¿sí? Otro cuerpo queer, disidente, que vibre las notas que ella está buscando, ¿no? Pero todo lo que escucharán son pura chamulla verborreica, desde la ch hasta la letra que ya no de más. Porque no soy el centro de cualquier binario, ni adentro, ni afuera, ni arriba, ni abajo, ni chicha, ni limoná, ni empaná, ni anticucho. Soy la H, la omitida, la muda, y mi centro, mi medio, es la H.